Els goigs al Palau d'Anglesola. Primera part, Santa Llúcia. Els goigs són composicions poètiques i musicals de caràcter popular que es canten per recordar als fidels la vida d'un sant, de la Mare de Déu o de Crist. Són una forma de litúrgia popular practicada en actes de devoció col·lectiva. Es canten, doncs, de forma grupal en la missa de festa major, un aplec o una processó. La seva finalitat consisteix a donar gràcies pels béns rebuts, o bé com a pregària per demanar la salut física o espiritual de la comunitat, la sanació d'alguna malaltia o la bonança als conreus, encara que n'hi ha per peticions molt més frívoles. Aquesta mostra de devoció popular està molt arrelada a les terres de parla catalana des de l'edat mitjana. En un principi es dediquen als 7 goigs de la Mare de Déu, però ràpidament es generalitzen per altres sants i santes. És habitual trobar-los impresos en fulls solts, amb un títol que ens indica el sant sota el qual hi ha l'advocació, el lloc on es canten aquests goigs i una imatge del sant. El peu del full conté el text complet i pot acabar amb la música, una pregària conclusiva, el nom de l'editor del full i l'any d'impressió. És també molt habitual trobar ornamentacions de tipus mòbils al voltant del contingut, per tal de crear una sanefa decorativa i altres motius gràfics afegits per l'impressor. Al Palau d'Anglesola tenim recollits i impresos 4 goigs sota l'advocació de Santa Llúcia, Sant Blai, Sant Roc i Sant Joan Baptista. Avui és 13 de desembre, Santa Llúcia, verge i màrtir, patrona de les modistes, matalassers, oculistes, fotògrafs, cecs i altres oficis que requereixen bona vista. Aquest any 2022 hem enregistrat a l'ermita de Santa Llúcia del Palau d'Anglesola els gojos d'aquesta santa. Podem escoltar-los i seguir-los.
Per acabar, afegim el full dels goigs de Santa Llúcia del Palau d'Anglesola i la transcripció de la seva melodia. Els goigs, com altres tradicions populars, són patrimoni. Han estat l'expressió d'una forma de vida que desapareix inexorablement, però que és l'origen del que som avui i del que seran les futures generacions.